Laia Anna? Vale. Marta Carlos, després. És veritat, ens hauríem de no posar mig. Va difícil això. Aquí, és que aquí no paro la càmera, Vale. No sé que se m'està acabant la bateria. Vale, ja està. 52-37. Àngels, aquesta partida aquest del Darío, que com que no ha vingut s'ha de ficar amb algú, la Natàlia. I amb qui es posa? Vale, Carlos, Marta. ¡Vamos! José Cristian, després. ¡Hola! José ¡Hoy! Cristian. José. ¡Voy ganando! Després, Arnau i Ricardo Santos. S'ha de posar amb una D4, no? ¿57? 9. S'ha de posar amb un D4, no? Ha de ser amb un noi, no hi ha més. Fica-la amb el José. Amb el José, no? Que Amb l'orella. toca la qual. I aquesta passa al final. Sí, sí. Vale.
Vale, ara vas fer... aquí de nou, aquí és 15, perdó. Vale. I ara anem a l'altre. Vale. Aquí, con el curso Ureña, que lo está haciendo ahora. Después, lo vamos a cansar. Y yo no pasis. Aquí, rueda vertical. Aquí, a donde verla. Uf, se m'acaba la bateria. Por descalificación del contrario. ¿Tienes a Cristian? 35-0. Vale. Venga. Ja està, no? Es fa aquesta ronda i ja està, no? El Ricard por descalificación del contrario. Hablamos de tiempo y 26-52. 26-52.